Guies Nord-Sud és una empresa de guiatges de muntanya en la qual una de les activitats que realitzem són les sortides amb raquetes de neu. Aquestes activitats tenen dues finalitats, una és que el participant gaudeixi de lo que és la muntanya a l'hivern, amb l'entorn nevat i blanc, i l'altra és que també es formi i s'inici amb el que és la muntanya hivernal, aprenent tots els seus tallers de seguretat i de nivologia per poder tenir una idea més clara del que és el sortir a l'hivern a la muntanya. Hem vingut a passar el cap de setmana, ha estat ideal perquè el temps també ens ha acompanyat. Hem estat a l'alberg de Sant Joan les Abadesses, a l'alberg de la Ruta del Ferro i hem estat com a casa, ens han tractat estupendament. Després hem pujat a la zona d'Ull de Ter, que els guies Nord-Sud ens han fet una ruta espectacular amb raquetes i també entremig hem fet alguns tallers. I crec que nosaltres érem un grup joves, adults, i crec que és molt apte per tot tipus de públics a venir a passar un cap de setmana a aquesta zona.